Us presentem una família molt aventurera formada pel Daniel i els seus dos fills, el Dani, de 9 anys, i la Inara, de 7. La ruta començarà sota terra, visitant les mines de Bellmunt, on ja els esperen per entrar en acció. Bon dia. Benvinguts. Anirem a fer una visita sota terra. Abans de res, cal anar ben equipat i posar-se els cascs. El museu ofereix un descens a la mina Eugènia, la més important del conjunt, de la qual només es pot visitar la primera planta, que s'enfonsa a 35 metres de profunditat. D'aquestes mines s'hi extreia plom i encara s'hi pot observar la riquesa mineral que les va fer tan importants. Vigileu que una miqueta d'aigua al mig. I aquí ja podeu veure tot l'espai més gran, que és on van estar traient més mineral, aquí en aquesta primera planta. És hora de marxar. Ara que ja han estat sota terra, toca enfilar-se als arbres. Hola, bon dia. Hola, bon dia. Venim a fer una de les dies més xules que tinguis. Doncs sou valents. Sí. Vinga. Doncs us equipo. Vinga, som-hi. Avant i ara enrere. La Dària, la guia, els dona unes indicacions bàsiques i anem a l'aventura. I és tot el rato el mateix. Vies Altes és un parc d'aventura que ofereix la possibilitat de fer una ruta d'arbre en arbre, com els esquirols, a través de camins aeris fets de fusta i corda. Una manera única de descobrir un paisatge de pendents, vinyes i oliveres en un dels espais més verges de Catalunya. La ruta que ha triat el Daniel per fer amb els seus fills inclou ponts de xarxes i plataformes de fusta, ponts de mico, xarxes i l'atracció més espectacular, una tirolina de 130 metres de llargada per viure el paisatge a vista d'ocell. Parem un moment, però no gaire, perquè la ruta d'avui és per valents que no en tenen mai prou. Acabem el dia pel Priorat al damunt d'un bugui, una manera divertida i original de recórrer camins històrics i estar en contacte amb la natura. Només hi ha una condició: cal ser major de 7 anys per poder-hi pujar. El somriure de la Inara ho diu tot. Així acaba un dia perfecte.